I 4 llibres d'Agatha Christie en català, segones edicions i terceres edicions. Aquí tenim els 10 negrets, i aleshores no en queda cap, els 10 negritos d'Agatha Christie, en català. Agatha Christie. I aquí tenim Cursa en bumerang, també d'Agatha Christie en català. I El mirall s'esquerda, d'Agatha Christie. Assassinar és fàcil, d'Agatha Christie també. I això és tot.